Hola, molt bona vesprada. Especialista municipal voluntari. Anem a parlar d'aquest programa que du aquest nom i que ens arriba de la mà del Fons Valencià per la Solidaritat, una entitat que de ben segur coneixen i que treballa de valent per a millorar la situació o aprofitar al màxim els recursos d'aquells països d'arreu del món que necessiten aquest tipus de col·laboració, per dir-ho d'alguna manera. Però anem a centrar-nos concretament en Ecuador, perquè allí es treballa en un programa anomenat, com s'acaba de dir, Especialista Municipal Voluntari. I anem a enfocar aquest programa de cooperació internacional des de la vessant, des de la mateixa entitat, Fons Valencià per la Solidaritat, amb els seus objectius genèrics, però també anem a enfocar-lo des de l'experiència adquirida per una de les persones que ha participat en aquest projecte de cooperació internacional en l'Equador. Els presento a les persones que ens acompanyen i que van a donar-nos tots els detalls i també durant la xerrada anem a veure algunes imatges, fotografies, del que ha suposat aquest mes de treball en Equador per part d'una de les persones que s'ha format com a voluntari. Com a gerent del Fons Valencià per la Solidaritat, Esteve Ordiñán. Esteve, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos, perquè la veritat és que tenim molta gana de saber aquest projecte tan interessant de cooperació internacional. I la vessant de l'experiència en aquest programa es la porta Carles Miret, voluntari d'aquest programa de cooperació tècnica del Fons Valencià per la Solidaritat. Carles, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, bueno, Daniel. Ara estàs com a voluntari, però sí. Ja el coneixem com a historiador, escriptor, persona inquieta i amb ganes de saber per el nostre voltant. I clar, aquesta inquietud t'ha portat fins a Equador. Esteve, per a participar en un programa, jo ho he dit, especialista municipal voluntari. L'objectiu general d'aquest programa, quin és? Bé, el programa porta ja 7 edicions. És un programa, 7 edicions. És un programa consolidat, un programa de cooperació que diguem tècnica, no? És una transferència de coneixements entre les nostres contraparts. Quan diguem contraparts parlem d'ajuntaments, de mancomunitats, d'associacions del sud, especialment d'Equador, Bolívia, El Salvador, Guatemala, i del personal tècnic dels ajuntaments i mancomunitats que formen part del Fons Valencià per la Solidaritat. Això és el que perseguís, fer aquesta transferència de coneixements i aquesta cooperació que no és al voltant d'un projecte, sinó que reforça els projectes de desenvolupament o és simplement un assessorament, un acompanyament de les iniciatives de les nostres contraparts que reclamen, no? Ixa transferència, que moltes vegades o la majoria de vegades és igual d'important o necessària que un projecte de desenvolupament a l'ús, no? Estem parlant de donar ferramentes, experiències, coneixements a aquests ajuntaments que tenen una necessitat i que no saben o no tenen experiència per resoldre-la, o si han d'anar a resoldre-la i tenen que fer-la amb un recolzament o assistència externa, parlo d'una empresa o d'una assessoria internacional, tenen que tirar d'experts que venen, en el cas d'Equador, que venen de la capital, i això suposa un cost econòmic gran, no? O grandíssim, que no poden assumir. I en aquest cas, en el cas de Carles, doncs és gratuïta, completament gratuïta per a ells. No? Clar, anava a dir ahir, clar, i en aquest objectiu, en aquest context, com apareix Carles com a voluntari, aquest perfil, es fa una convocatòria? Com el comentava, és la 7ª edició i sempre hi ha una convocatòria amb concurrència pública. El funcionament ràpidament és, nosaltres cada any llancem a les nostres contraparts el programa, elles ens fan arribar quines són les necessitats, les prioritzen, les arrepleguem i fem nosaltres una difusió a l'intern dels socis de l'entitat. Així poden participar o bé els tècnics municipals, personal laboral dels ajuntaments que formen part de l'entitat, que en aquest moment són 121, entre mancomunitats i ajuntaments, com també poden participar veïns d'aixos ajuntaments o socis que treballen en un altre ajuntament encara que no siga soci. I hi ha una participació, per un costat, de tècnics municipals com també de veïns,
que d'aquests municipis que no són tècnics municipals, però que són especialistes en alguna àrea reclamada per aquestes contraparts, sí. No? I que al millor no són el perfil d'un tècnic a l'ús que coneguem d'urbanisme, de cultura, de medi ambient, no? Que és el cas, en aquest cas, de Carles, un especialista en l'elaboració de senders, en una, sí, com tu has comentat al principi, no? En un currículum ampli, en experiències vinculades al turisme, no? I per això la participació d'ell. Per tant, sí. En resum, dir, no és exclusivament per als tècnics, depèn de cada convocatòria, depèn de les sol·licituds que arriben de les contraparts. No? I que, en aquest cas, Carles, suposa que tota una experiència... Varem parlar en tu, en Ràdio Gandia, sí. En l'Hoy por Hoy, que vam fer una entrevista, estaves ja a punt, tenies les maletes fetes, sí. Per anar-te'n. Sí. Vas estar des del 7 d'agost fins al 7 de setembre en Equador. Clar, el que estava dient Esteve, el teu objectiu, era, la teva tasca era xafar el terreny, veure aquests recursos, que és, perquè tu estaves en una zona que havia estat afectada per un terratrèmol en el 2016, i era refer o reorganitzar o treure el profit d'aquests recursos sobre aquest espai natural. Efectivament. No? I sí. Suposa que tota una experiència el poder aportar, compta't sí, un poc. Sí, la veritat és que sí, a mi em faltava un poc... crec que a nivell biogràfic, no? El fet de la cooperació, sempre d'alguna manera m'havia estirat el fet de poder aportar i poder dialogar pràcticament de manera transversal i horitzontal amb altres territoris, el que és la meva experiència professional, però no havia tingut l'oportunitat i la veritat és que feia 2 o 3 anys que coneixia el programa anual del Fons Valencià per la Solidaritat i enguany vaig veure l'any passat, vaig veure una bona oportunitat en la seva convocatòria perquè hi havia ofertada una plaça de creador o dissenyador de senders turístics. I pensava que això s'ajustava un poc al que jo havia fet en els últims temps. El que passa és que tampoc coneixia en detall per què aquest municipi, aquest ajuntament de la costa pacífica d'Equador, demanava algú. Una vegada arribat allí ja i iniciat la tasca de cooperació i d'assistència tècnica, sí que em vaig adonar. Tant jo com Josep Albiol, un company de Vila-real que em va substituir a mi també, que va continuar treballant en la mateixa línia, ens vam adonar d'alguna manera que realment el que es demanava era això que comentaves, un canvi d'orientació o un canvi de perspectiva, perquè ells, arran d'aquest devastador, absolutament devastador terratrèmol que van tindre el 2016, en la localitat de Pedernales i en tota la costa de Manabí, que és un poc el cantó, la província, podríem dir, litoral, més afectada per aquest sisme, s'havien quedat pràcticament sense estructures hoteleres. Tots els hotels, pràcticament, el 90% d'hotels es van ensorrar, no va quedar res. Una part del que seria el passeig marítim també va ser molt afectada. Van haver moltes pèrdues humanes, va ser una qüestió molt, molt tràgica en el seu fet, però també cal dir que la resiliència de la gent de Pedernales va ser molt forta i que ells des del primer moment, des de l'endemà mateix, ja van començar a tractar de renàixer de la seva cendra i continuar treballant en el que seria l'oferta turística, que ja la teníem bastant treballada anteriorment. I aquest canvi d'orientació va suposar que, com no tenien oferta hotelera, havien de diversificar. I diversificar suposava establir 4 o 5 rutes senderistes i punts d'interès turístic i que nosaltres d'alguna manera no només ens ajudarem a dissenyar-les, sinó a diagnosticar aquells atractors o aquells elements del paisatge natural o cultural més importants, vist un poc des de fora. També molt sovint quan ens criden o quan ve sempre gent de fora i t'ofereix una perspectiva externa, igual ens podria córrer així quan ve algú de fora i diu atenció, que si teniu una cosa que és molt valuosa a nivell global. Doncs nosaltres també insistirem molt en aquest aspecte, no? Perquè és un terreny encara medi, és un territori medioambientalment, no diria que verge, però pràcticament, i en el que es poden iniciar una sèrie de programes, com el de sendes, bastant sostenibles, diuen ells, i que com pràcticament partixen de zero,
poden fer coses molt bones i molt interessants sense una afecció sobre el terreny gran. I des d'aquest punt de vista penso que la nostra assistència també ha sigut molt interessant per a dir-los el creixement turístic ha de tindre un límit, ha de tindre un control, perquè si vols que vinga un turisme de qualitat, sostenible al llarg de l'any, ha de tindre, com dic, una sèrie de condicions. I també tenint en compte una cosa que nosaltres així no tenim, és una variació estacional molt, molt forta, allí ells no la tenen. Tenen dues estacions, una humida i una seca, però pràcticament sempre les mateixes hores de llum, les mateixes hores de fosc, de nit, sí. Pràcticament tenen la possibilitat de desestacionalitzar completament el seu turisme, perquè al llarg de l'any sempre, tots els caps de setmana, pràcticament tenen les mateixes condicions climàtiques, la qual cosa els dona una oportunitat i un potencial molt gran, molt gran. I nosaltres vam insistir molt en l'aspecte. Com és una zona litoral, tenen unes platges magnífiques, llarguíssimes, uns canyaverals de palmeres també absolutament espectaculars, i tot això crec que si s'agarra bé i si s'agarra sense vicis, es pot fer un producte d'una qualitat molt bona i que sí, suposa un referent de primer ordre, sobretot per al turisme que pot vindre de la capital, de Quito, que és també demogràficament un lloc amb pràcticament 2 milions d'habitants, en una classe mitjana creixent i que pot d'alguna manera donar molta espenta al turisme litoral en la zona de Manabí i de Pedernales, més concretament. Clar, això és un bon exemple, Esteve, de les línies de treball del Fons Valencià per la Solidaritat. Comentava al principi que no és una cooperació internacional a l'ús, perquè del que es tracta és d'anar al lloc per a pegar un toc d'atenció i dir, teniu aquests recursos, en una bona gestió, en una bona organització, ho teniu tot per a poder, no necessiteu res de fora per a poder traure tota la potencialitat que té el terreny, no? Sí. A veure, la cooperació tècnica ha existit sempre. El que està clar és que arran de la crisi se l'ha potenciat més, perquè és una cooperació que necessita o té un estat menor de cost econòmic. Estem parlant d'una transferència de coneixements i a la vegada pot tindre un impacte major, no? Així estem dient que estem donant-los les claus per a poder obrir portes. En el cas de Pedernales, és el disseny o la planificació d'una sèrie de rutes, l'assessorament en qüestions turístiques. Pràcticament en el sector turístic sempre és el mateix patró. Oferim treball d'acompanyament per a l'elaboració de diagnòstics, de plans estratègics. Això per a què serveix? Serveix, primera, perquè ells planifiquen quin és el seu futur. Ells saben que tenen uns recursos, que tenen les possibilitats, però per motius diversos no tenen aquestes capacitats, perquè no tenen formació, no n'hi ha professionals que es dediquen a això, i com comentava al principi, demanar a un professional que vinga a elaborar un pla estratègic, així té un cost. Sí. Si això ho traslladem a un país en vies de desenvolupament, en una zona que no és, en aquest cas, la capital, té un cost encara més gran, major, no? Aquesta cooperació el que al final dona és aquesta ferramenta, dir, mira, tinguem un pla estratègic que primer que tot ha servit per a que vostès ordenen quines són les seues prioritats, vegin quins són els recursos que tenen, vegin cap a on volen anar, i a partir d'ahir, en aquesta clau, comencen a obrir portes de col·laboració a l'intern del país, amb els seus governs provincials, el govern de la nació i també a la cooperació internacional, no? Com pot ser en el cas del Fons Valencià, o com pot ser altres cooperacions de l'Estat espanyol o amb cooperacions d'altres països. Però ja tenen el més important, no? Que és què és el que volen i ho tenen les mans, no? A través d'aquest document físic. A partir d'ahir, aquests plans poden tindre una vida més llarga, més curta, això ja és un altre pas, no? I ja és un altre moment. Però el fonamental de dir, no tenim un projecte, això ja està, anem a dir, resolt. No? Sí.
ja n'hi ha, és un dels líders de treball, marcar el camí a seguir. Clar, clar. Però en aquest cas, Carles, com la resta de voluntaris que acudixen a formar-se o ajudar allí, estan un mes, se'n torna i a partir d'ahir, quin és el camí que se segueix? Es fa algun tipus d'informe? Es fa algun tipus de compartir? Com es treballa en aquest sentit? El post, la postestada en el... Jo, ara Carles explica el post. Realment la relació amb aquesta contrapart no acaba quan el voluntari se'n va. Carles explicarà ara què és el que ha continuat fent. Allí fa un treball de camp, no? Sí. Però el treball en la contrapart continua, no? Continua a través de l'entitat i també a través del voluntari, per part d'ell, com a través o de la mà de la contrapart. I continua amb posteriors assistències tècniques que continuen específicament del treball que ha començat en aquesta edició o en altres, o dins del mateix sector, en altres en productes a entregar o en altres sectors, no? Que poden estar o no relacionats amb el turisme. Sí. Però sempre hi ha una continuació, hi ha de la relació de la contrapart amb el fons. I per el que és el treball específic en l'assistència d'enguany, això que ho comenta Carles, sí, vull dir, que no acaba en el moment, en aquest mes, no? En el que està en el darrere. Jo diria inclús que s'inicia abans la cooperació d'Anarió, bueno, en programes que ja estan oberts, però no només això també, sinó perquè hi havia tècnics ja de l'Ajuntament de Pedernales que ja havien acudit ací, havien estat a Benissa concretament, i havien tingut ja molt bona comunicació amb la tècnica de turisme de Benissa, que és l'Oli Vicenç. Els dos tècnics són Indira Puertas i Milton Bravo, i ja havia hagut entre ells el que és un diàleg, no? M'agrada fer d'alguna manera èmfasi en el que suposa dialogar i intercanviar experiències. Benissa pot ser que siga un municipi que s'assembla un poc a Pedernales per la seva proximitat a la mar, però també per tindre recursos del patrimoni històric molt interessants, i la cooperació ja havia començat. De manera que quan vaig anar jo allí, l'Oli també de fet havia estat a Pedernales, jo era un poc un continuador, no? d'eixe corrent d'informació en doble direcció. I durant aquest mes es fa un treball de camp, després s'elabora una memòria, després també el company Josep Albiol també va continuar en el mateix treball, després entre ell i jo ens posarem d'acord per redactar una memòria que fora coherent, no? Un poc en les dues estades, en la seua i en la meua, i tenint en compte que havíem estat en el mateix municipi i fent la mateixa tasca específica, i d'aquesta memòria es derivava també una sèrie de recomanacions o suggerències a l'hora d'aplicar allò que s'havia vist, com dic, durant el terreny de camp, durant el temps de treball en el camp. De manera que no acaba ahí, sinó que continua i possiblement, no ho sé, això ja es veurà en la convocatòria d'enguany, si continua el programa obert, si tornen a demanar assistència tècnica, sobretot pel que fa a diagnosticar elements dels recursos turístics i continuar en el que seria el disseny de senders. Per tant, veiem que seguís el projecte, el programa, fins que té un producte final, que hi ha una realitat, no? que s'aconseguís realment l'objectiu. I comentava que es porta ja uns anys treballant en aquesta zona i no només en l'Equador, el Fons Valencià per la Solidaritat, té diferents fronts oberts. Sí, en el programa d'experts municipals voluntaris, Equador és un dels països que ha rebut voluntaris. Bolívia és un segon dels països on més voluntaris s'han desplaçat, tècnics municipals o veïns dels municipis que formen part de l'entitat, a realitzar aquest treball. També han participat amb assistències tècniques a El Salvador, Guatemala i Guatemala. No? Són aquests quatre països en els que s'ha desplegat aquest programa de cooperació tècnica. Tornaries a repetir l'experiència, Carles? Per descompte que la tornaria. Sí, no ho ha dubtat, no, un segon. No. És que hem de tindre en compte que la nostra perspectiva com a mediterranis és una, però quan arribes a un terreny, a un territori pacífic i a sobre de costa, però que també té muntanya i que combina pràcticament tres entorns mediambientals molt contrastats i molt diferents, com serien el marítim, el de mitja muntanya i el de bosc tropical humit,
tot això en el que seria pràcticament l'extensió de la comarca de la Safor, trobar-te-ho en tan poc de terreny i trobar-te-ho tan, tan verge i tan per explotar, en el bon sentit de la paraula, la veritat és que no es troba fàcilment, eh? Sí que tornaria. La veritat és que això que comenta Carles, sí, és, pràcticament tots els voluntaris i les voluntàries ho repeteixen, no? I la satisfacció, l'experiència viscuda i la voluntat de tornar, no? I de fet hi ha voluntaris que han tornat, no? En una segona edició a altre país, amb altra contrapart, a realitzar una altra vivència, una altra experiència en aquest camp de la cooperació internacional al desenvolupament. Hem de posar ja el punt final, però suposo que serà una tasca complicada el fer aquesta col·laboració, aquesta ajuda, però d'alguna manera a aquests territoris a saber organitzar i donar el profit dels seus recursos, però clar, sobretot en aquesta potencialitat turística, però en un límit, que no arribi també, tampoc que no arribi a aquesta explotació que trenqui un poc l'encant, no, d'aquests espais. És trobar ahí el punt mitjà, ara que també depèn després ja dependeix, no? Efectivament, sí. Ahí nosaltres tractem d'impulsar una cooperació a desenvolupament, però bueno, dins del marc del que ara és l'agenda 2030, els objectius de desenvolupament sostenible, no? Sí. I dins del turisme, pues, oferir aquestes propostes de turisme sostenible, de turisme que favorisca a la població local, que no sigui massificada, que tingui en compte a la cultura local. Aquesta és la proposta, no? que fem, no? I que fem a través de les contraparts del fons en aquests països, de socis del fons en aquests països, que s'avenen també a treballar en aquesta línia. No? Sí. No. Molt bé, posem el punt final. Esteve Ordinyana, com a gerent del Fons València per la Solidaritat, moltes gràcies per acompanyar-nos, per parlar-nos d'aquestes línies de treball de cooperació internacional tan interessants i tan importants. Gràcies a vosaltres per donar-nos aquesta oportunitat, no?, de traslladar a la ciutadania de Gandia i de la Safor del treball que fa, en aquest cas l'entitat, i gràcies a les aportacions i a formar part d'aquesta xarxa de municipis solidaris d'ajuntaments com Gandia o l'Alqueria. Aquí a la Safor són un bon grapat, també la Mancomunitat, fan possible aquest treball. No? Aleshores, gràcies també per ajudar-nos a traslladar, no?, el treball que fa l'entitat i el treball que s'ha fet en aquest cas al programa d'especialistes amb la col·laboració voluntària, que això no ho han dit, és l'aportació completament voluntària durant no sols el temps en terreny de Carles Dixemés, sinó prèviament i posteriorment. Sí. Vull dir que això és una cosa que hem de posar molt, molt en valor. Eh? En valor, perfectament. Hem de reconèixer-ho. Moltes gràcies, Esteve. Fins a una pròxima. Carles Miret, també un plaer tornar a compartir amb tu aquesta vegada aquesta experiència com a voluntari. Gràcies. En aquest programa de cooperació tècnica, cooperació internacional del Fons Valencià per la Solidaritat, i a seguir treballant. Moltes gràcies. Per millorar Equador i altres territoris que necessitem. Sí. Gràcies. El nostre i el seu. Efectivament, gràcies. 'Espai patrocinat per Llibreria Ambra. Hola, molt bon dia a tots i a totes. Jo sóc Ruth i des de la Biblioteca Central de Gandia volia recomanar-vos un dels últims llibres que he tingut l'ocasió de llegir i que m'ha agradat molt. El llibre que he triat és aquest, Hacia la belleza, de David Fenquinó. He triat aquest, entre altres raons, perquè m'ha paregut molt original la manera en la que l'autor dibuixa les emocions dels personatges. David Fenquinó és un escriptor i un músic francès que està ja consagrat i és reconegut internacionalment per altres obres literàries com La delicadeza, com Charlotte o La biblioteca de los libros rechazados. Aquesta és la seva última novel·la,
I en ella, el personatge principal, que es diu Antoine Duris, és un dels millors professors de l'Escola de Belles Arts de Lyon, que de sobte un dia, sense raó aparent i sense explicació, sense dir res a ningú, decideix abandonar-ho tot, abandonar la feina, la casa, la família, i se'n va a París per aspirar a una vacant com a vigilant en el Museu d'Orsay. Allí la directora de Recursos Humans pues no entén massa bé què és el que ha pogut passar per a que una persona tan sobrequalificada com el professor Duris vulgui aspirar a un treball així, a vigilar una sala de museu. I no obstant això, al final decideix contractar-lo i l'envia a controlar la sala d'exposicions del pintor Modigliani. Precisament allí, en aquesta sala, és on està un retrat de Jean Jaurès, que en aquest altre llibre que tenim així, sobre la vida i l'obra de Modigliani, que el tenim en la Biblioteca Central, en la segona planta, us puc mostrar el retrat de Jean Jaurès, en el que veiem la figura de Jean. Ella va ser la musa i el gran amor de Modigliani. Ells van viure una gran història d'amor curta, perquè Modigliani va morir molt jove, als 35 anys, i ella al dia següent va decidir suïcidar-se. Es va tirar per un quint pis embarassada de 8 mesos del segon fill que esperaven. I bueno, aquesta història tràgica, que pareix que no tinga res a veure amb la història del nostre protagonista, sí té a veure, perquè realment aquesta novel·la és un conjunt de històries que pareix que no tenen relació, però que al final elles encaixen perfectament, les històries, i ens expliquen què és el que ha passat exactament. De fet, el personatge de Jean té un paral·lelisme amb una altra de les protagonistes de la novel·la, que és Camille. En la novel·la parla de molts temes, però el tema principal per a mi és el tema de la culpabilitat. La culpabilitat, inclús aquesta culpabilitat irreal que tots hem sentit alguna vegada quan hem estat prop d'una tragèdia o d'algo dramàtic i que simplement no hem pogut evitar. I encara que és irracional sentir-nos culpable, pues no podem evitar-ho. I això enllaça en un dels altres temes principals de la novel·la, que és l'art com a refugi o com a consol davant d'aquestes situacions dramàtiques. Fenquinó, en algunes entrevistes, ha comparat el que és l'art amb la religió, en el sentit de que, igual que n'hi ha persones que per a consolar-se acudeixen a la religió o a una església, n'hi ha altres que acudeixen a l'art, a la bellesa o a un museu. I d'ahí el títol de la novel·la, Hacia la belleza. Com a conclusió, jo diria que si vos agrada l'art, vos agrada les històries amb molta sensibilitat i les històries amb molta intriga, aquesta és la vostra novel·la. I podeu trobar-la així en la Biblioteca Central de Gandia i també en la Biblioteca de Benipescar Raval. No res més dir-vos que agrair-vos la vostra atenció i fins la pròxima. Llibreria Ambra ha patrocinat este espai. En el test de Magazine Telesafor ens agrada cuidar la nostra imatge, ens agrada vestir bé, per això confiem plenament en el grup Dimendi. Ja saps, en el carrer Major trobaràs Dimendi i TN5. En Dimendi, per exemple, per a elles es pot trobar línia de vestir jove per als teus esdeveniments i els moments especials. Així trobaràs tot el que busques i, sobretot, el que més t'afavorís. I també així en Dimendi, per a elles trobem les millors marques, com és Guess o Marciano en exclusiva. Però en Dimendi no només roba per a elles, també per a nosaltres, els homes. I nosaltres també així en el grup Dimendi trobem la millor qualitat i els millors dissenys. Per exemple, per a aquests moments tan especials podem trobar així els millors trajes de les millors marques. Per exemple, Antoni Morato i Dorego i Novoa. I per a fer la compra més fàcil, així en el grup Dimendi, al carrer Major, quan fas la teua compra, exigis el teu tiquet, te'l donaran. El tiquet per a que tisca gratis l'aparcament en els parquis subterranis de Serpis i Prado. Així és que no tens excusa per no acudir al grup Dimendi. Així trobaràs el que busques, la millor qualitat i tot amb un assessorament professional. Grup Dimendi, el carrer Major, Dimendi i TN5.
Posem el punt i final. Per aquesta part, no res més. Volíem compartir amb vostès aquestes experiències a través de la paraula, a través de les imatges d'aquest programa de cooperació tècnica per a formar a voluntaris que ajuden a territoris com Ecuador a saber aprofitar els seus recursos i pues, continuar en la línia del desenvolupament sempre sostenible. Per aquesta part, no res més. Moltes gràcies per la seva atenció i ja saben, on trobar-nos? Així, en el test de magasinat a l'Esafor.